del teu partit, amb la teva edat, qui diries que s'assemblava més a tu? Soc jove i faig política. Clar que tinc referents. A la Laia Estrada tenim un tarannà molt similar, amb una consciència militant de treballar molt des dels espais de militància a base. Aquesta energia que té la Laia de voler-ho canviar tot, ser molt radical i d'anar molt a l'arrel dels problemes. Totes les dones que estiguin en política segurament es devien assemblar a mi, però la persona que més s'assembla entre la nostra llista és l'Anna Navarro, diria. Ella porta 30 anys vivint als Estats Units, ve del sector digital, del sector internacional, però tot i així sempre ha promogut la cultura, la llengua catalana, no? Amb la Marta Molina, perquè la Marta també va començar militant a la JERC en aquest moment de molt jove i ha caracteritzat aquesta part de defensora de les causes justes, no? De defensora de l'independentisme des de molt jove, però de l'independentisme d'esquerres, que és referent per la seva trajectòria, però també pels seus valors i per la seva determinació. Ostres, el meu admirat i poc conegut de la resta de Catalunya, però sí molt aquí a l'Alt Empordà, Martí Sanz, que és el senador més vell del Senat, a presidir la mesa d'edat. Carol Recio, que és regidora a l'Ajuntament de Barcelona, que des de jove ha estat sempre implicada als moviments i als projectes d'esquerra. Sempre ha tingut la vida professional paral·lela a lo que és la política o la política institucional. Doncs mira, jo tinc aquí dalt el Santi Rodríguez, és una persona molt treballadora, que està sempre disposada a donar el millor d'ell mateix pel partit. No voldria ser com ell.